La pagesia posa el crit al cel per la davallada de preus que està patint el sector citrícola. Els sindicats catalans denuncien que les importacions de països com Sud-àfrica, Egipte o Turquia els perjudiquen greument. Durant la campanya actual s'està comprant el quilo de taronja gairebé a la meitat de preu que l'any passat. La crisi, però, no es veu reflectida en el preu final perquè els distribuïdors estan venent els cítrics més cars, ja que li sumen, per exemple, les despeses de transport. La Diputació de Tarragona inicia les obres que permetran portar fibra òptica a 41 municipis de la demarcació, entre ells 5 de les Terres de l'Ebre. La iniciativa beneficiarà prop de 44.000 persones i dona continuïtat al compromís de l'ens supramunicipal en la seva voluntat de minimitzar l'escletxa territorial. La Generalitat projecta mobilitzar més d'un milió i mig de metres cúbics de sorres per a salvar el delta de l'Ebre de la regressió. El govern busca dues finalitats amb aquesta actuació: eixamplar la badia del Fangar i reforçar altres indrets com per exemple la barra del Trabucador. Als esports els explicarem quins tres ebrencs participaran en el Campionat d'Espanya de cross individual i de federacions. I a la cultura coneixerem en què se centrarà la primera nit de la cultura d'Amposta, que se celebrarà aquest dissabte a l'Auditori de la Unió Filarmònica. Benvinguts a l'Ebre Notícies. El sector dels cítrics denuncia la manca de resposta de l'administració davant la crisi de preus que registra la campanya d'enguany, especialment la de la taronja. Segons Unió de Pagesos, aquesta és causada sobretot per la competència sud-africana, que comporta un retard en la comercialització de la catalana. Ara mateix el quilo de taronja s'està pagant a 12 cèntims, quan en la campanya passada es va situar als 23 cèntims. Això representa un 47% de devaluació. Però a què derivarà aquest escenari? Doncs molt possiblement a una caiguda extrema d'ingressos de la pagesia, així ho cataloguen. A més, els costos de producció també han augmentat aquest any per l'elevat preu de l'electricitat, de l'aigua, dels fertilitzants i dels adobs. Per això aquest 2022 hi haurà molts quilos de cítrics que es quedaran als arbres sense recolectar. La pagesia ebrenca posa el crit al cel per la crisi de preus dels cítrics, una davallada produïda sobretot per la competència de la taronja procedent de Sud-àfrica i que ara s'hi suma la d'Egipte i de Turquia, tot i que la campanya comptarà amb una davallada de la producció d'un 40% respecte a una collita mitjana. Els citricultors catalans estan cobrant 12 cèntims pel quilo de taronja, tot i que també s'ha arribat a pagar entre 6 i 8 cèntims. D'altra banda, les clementines estan pagant a 20 cèntims el quilo, però la baixada ha estat més elevada, de més d'un 50%. Per això, des d'Unió de Pagesos reclamen una resposta de l'administració i no descarten arribar a instàncies europees. Unió de Pagesos volem denunciar la falta de resposta del Ministeri davant el munt d'importacions que tenim de cítrics de Sud-àfrica i de països com Egipte. Això ens ha fet caure el preu fins a un punt on les nostres explotacions són totalment inviables. A més, creiem que el Ministeri no està aplicant bé la cadena, el que és la llei de la cadena alimentària, una cosa que ens podria ajudar a tirar avant. També estem estudiant demanar ajuts a la Comunitat Europea davant la pertorbació que hem tingut del mercat. A més, alerten que la retribució de la pagesia caurà entre un 60 i un 80% respecte a la campanya passada. En canvi, el consumidor l'està pagant més cara perquè els distribuïdors hi carreguen l'increment de costos com el transport. El sindicat Unió de Pagesos recorda que l'estat espanyol és el segon país de la Unió Europea en l'exportació de cítrics i que, per tant, l'administració els hauria de tindre en compte. I encara en economia, la Diputació de Tarragona inicia les obres per a fer arribar la fibra òptica a 5 municipis més de les Terres de l'Ebre. Es tracta de les poblacions de Darmós, La Palma d'Ebre, Caseres, Paüls i La Ràpita. Les mateixes actuacions també es repetiran en 36 pobles de la demarcació i el gruix del projecte s'executarà aquest 2022 amb previsió de tenir-lo enllestit en un període d'un any. La institució supramunicipal referma així la seva aposta per la transformació digital com a eina per afavorir el repoblament i l'equilibri territorial, tal com ha explicat el diputat delegat del Servei d'Assistència al Territori, Miquel Subirats.
I això ho han fet en aquesta essència que tenim la Diputació d'estar al costat dels ajuntaments, d'estar al costat dels municipis, però sobretot d'estar al costat d'aquests municipis que poden tindre més dificultats per tirar endavant projectes com és el cas de poder disposar de fibra òptica al municipi. I això també ho fem en aquesta voluntat que tenim la Diputació de mirar de minimitzar el màxim possible l'escletxa territorial que pugui existir. Continuem parlant encara de tecnologies punteres perquè la nau del polígon del Molló de Móra la Nova ja disposa de cobertura 5G des d'aquest dimecres. Així ho ha anunciat la presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Gemma Carim. El calendari, però, s'ha endarrerit uns mesos, ja que la previsió era que la infraestructura estés a punt al mes de novembre. Se us obrirà una altra etapa i comença pues, una calendarització nova en tot el que és el Coebre Lab, però bueno, que el Coebre Lab, a més, ha de servir de fonament per encara anar més i tirar endavant en tots els projectes de futur. No hi ha un calendari perquè encara, bueno, pues avui ha sigut que han arribat, també portem una mica de retard, però bueno, treballant constantment pues, anirem donant les notícies a mesura que les anem sabent. I per cloure aquest bloc econòmic, avui els volem mostrar les obres que convertiran Tortosa en el nexe d'unió entre els mercats espanyol i internacional. Estem parlant de la futura nau de Kronospan, al polígon Catalunya Sud. L'empresa ha volgut difondre per les xarxes socials l'inici dels treballs de construcció del recinte per tal de donar a conèixer a la ciutadania els beneficis que aportarà la iniciativa al territori. Canal Terres de l'Ebre les hem escollit perquè impacta la magnitud del projecte. Nou pas, en aquest cas, del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural per a frenar la regressió al Delta de l'Ebre. El govern vol actuar ara sobre la badia del Fangar per a reobrir-la i reubicar els bancs de sorra en espais més fràgils, com la platja de la Marquesa o la barra del Trabucador. L'estudi vol moure aproximadament 1,5 milions de metres cúbics d'arena, però necessita el vistiplau de l'Estat per fer-ho i destinarà una partida inicial superior als 5 milions d'euros. El Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural es planteja de manera imminent l'aportació de 300.000 metres cúbics d'arena repartit entre el Trabucador i l'illa de Buda. Tot i que els experts consideren que l'amplada mínima de platja hauria de ser al voltant dels 150 metres, l'objectiu és recuperar aquest espai debilitat del temporal Glòria i protegir l'ecosistema. Està previst que per enguany s'elabori el projecte executiu i que els treballs puguin començar com a molt tard el primer trimestre del 2023. Tot això té un avantatge, són sorres de quilòmetre zero, és a dir, que no estem transportant sorres d'un altre lloc i a més són sorres d'una granulometria absolutament adequada. En aquest sentit, saben que des de que hem començat aquesta etapa del Departament d'Acció Climàtica, el Delta de l'Ebre està en el nostre focus d'atenció. Per això, en els pròxims anys caldrà assegurar l'aportació dels volums necessaris a aquestes zones, però també treballar metodologies de reubicació, fixació i estabilització. Les primeres valoracions estimen a 1,4 milions de metres cúbics el volum de sorra disponible al Fangar per a ser reubicat a les platges del Delta. El pla també preveu reforçar els espígols ja existents a l'Encanyissada i la Tancada, que es troben molt debilitats, i ampliar la seva protecció a tot el perímetre. Treballar no només ara, sinó a llarg termini, en moviments en diferents àmbits per permetre recuperar aquestes dinàmiques naturals i fer-ho conjuntament amb els diferents actors, sense malmetre les activitats agràries, però promovent també una gestió enfocada també a la conservació de la biodiversitat i al llarg termini, el que permeti que el Delta es conservi al llarg del temps. Això permetrà la lliure entrada d'aigua marina a les bases, necessàries per assegurar el seu perímetre ecològic, però sense suposar problemes de desbordament i d'afectació als camps d'arròs veïns en cas de pujada del nivell del mar. El pla d'habitatge amb el que treballa el Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya fixa que dins un municipi hi hauria d'haver com a mínim un 15% d'immobles dedicats a un ús social. Actualment, aquestes xifres es poden assolir en molts llocs gràcies a contractes que el govern té amb entitats del tercer sector. A
les Terres de l'Ebre d'habitatges socials n'hi han gairebé 5.000 actualment, el que suposa un 17% dels totals. Tot i que es compleix l'objectiu, encara registra un dèficit de prop del 2%, amb una manca de més de 500 immobles dedicats a aquest ús. Les previsions, a més, és que aquest dèficit augmenti, el que suposa que l'any 2042 faltin a l'Ebre un total de 1.075 habitatges d'aquest tipus. El Departament de Drets Socials calcula que les Terres de l'Ebre hauran de crear uns 1.000 habitatges per a lloguer social en els pròxims 20 anys. Segons els càlculs amb els que treballa el Departament, la situació al territori, que ja és deficient, es veurà agreujada el 2042, després de la finalització d'acords en agents del tercer sector. Per aquest motiu, el Consell Comarcal del Baix Ebre ha signat un conveni amb una empresa del tercer sector per promoure un parc d'habitatge i facilitar-ho als ajuntaments. Aquesta col·laboració entre el Consell Comarcal i Habitat 3 aconseguim que sense posar diner públic, és a dir, sense que el Consell Comarcal tingui que desembolsar capital, fem un parc d'habitatges. En què comptem? En la complicitat dels municipis, també. És una triangulació. El Consell Comarcal està al mig, d'una banda busca la persona que, en aquest cas, la Fundació Habitat 3, que posa els diners per comprar els habitatges, i a la vegada busca la complicitat dels ajuntaments, que són qui tenen competència en matèria d'habitatges. Al territori hi ha actualment 5 municipis que formen part de les àrees de demanda forta, on viu el 40% de la població, 2 al Baix Ebre, Tortosa i Roquetes, 1 al Montsià, Amposta, i 2 a la Ribera d'Ebre, Móra d'Ebre i Móra la Nova. En l'actualitat, Roquetes és, a més, un dels municipis sense habitatge social, i gràcies a aquest conveni permetrà cobrir el dèficit i apropar-se a l'objectiu de 2042. La resta de municipis de les Terres de l'Ebre hauran de situar-se en un arc d'entre el 2,8 i l'1% del total del parc, per assegurar que en 20 anys les Terres de l'Ebre compten amb més de 6.000 habitatges socials. La primera comunitat energètica de les Terres de l'Ebre ja pot posar nom als integrants del seu grup promotor. Aquesta s'ubica a Flix i busca promoure instal·lacions d'autoconsum i coordinar iniciatives locals, tant de particulars com de col·lectius. En els propers dies definirà les funcions de la mateixa comunitat i dels socis. També la seva configuració jurídica, el finançament i el repartiment de beneficis. Després d'un cicle de xerrades amb diferents especialistes, Flix ha constituït el grup promotor de la primera comunitat energètica municipal. La iniciativa, que va sorgir del Consell Local per la República, va néixer arrel de la necessitat de donar la potestat en la matèria a la ciutadania. Els objectius principals es basen en la promoció de les instal·lacions d'autoconsum, tant de particulars com de col·lectius, de manera que es puguin desprendre dels grans monopolis. Aquest fet suposarà un benefici tant econòmic com mediambiental. Beneficis econòmics, ja que es beneficien d'un estalvi molt important al fer-se un mateix, generar la seva pròpia energia, fem que, i més ara amb els preus que estan tan a l'alça de l'energia elèctrica, aconseguim garantir al màxim tota la factura elèctrica. Una altra de les funcions de la comunitat energètica serà coordinar totes les iniciatives que es duin a terme, com és el cas de la coberta del pavelló poliesportiu de Flix. Sí, en principi el que pretenem és que la comunitat energètica contempli diferents projectes dintre de la comunitat. O sigui, que evidentment cada projecte que surti ha d'estar d'acord a integrar-se dintre de la comunitat energètica, però, o sigui, per exemple, l'Ajuntament fa aquesta instal·lació al pavelló, doncs la comunitat energètica podem contactar amb els ciutadans de cara que s'integrin amb la comunitat energètica de cara a poder beneficiar-se d'aquesta energia. En els propers dies, el grup promotor es reunirà per a definir les funcions de la comunitat energètica i dels socis, la configuració jurídica, les fonts de finançament i el repartiment de beneficis. Salut habilitarà demà 2 punts de vacunació sense cita al territori. Un serà a l'edifici del carrilet de Tortosa i l'altre al Cap Vell d'Amposta. El servei només s'oferirà durant la jornada de dissabte, de 10 del matí a 2 del migdia i de 3 a 7 de la tarda. La vacunació va dirigida a la població major de 18 anys i s'administraran tant primeres i segones dosis com dosis de reforç. El director dels Serveis Territorials de Salut, Joan Nin, ha explicat que la decisió s'ha pres per l'alta incidència de casos i per la pressió assistencial. Actualment al territori estem amb una xifra aproximada de 5.000 casos setmanals.
canals de Covid, i això ens ha fet reestructurar tots els fluxos assistencials entre els centres sanitaris d'aquest territori, degut a la pressió que en aquests moments té tant l'Hospital de Jesús com l'Hospital Verge de la Cinta. Això ens ha fet redireccionar fluxos de malalts cap als hospitals d'Amposta, de Mora i de Terres de l'Ebre. L'Ajuntament de Tortosa ha recordat en un acte commemoratiu els veïns i veïnes de la ciutat que van ser deportats als camps d'extermini nazi. Dels 36 tortosins i tortosines tancats en camps, només 12 en van poder escapar. El memorial s'ha celebrat per primer cop a l'antic escorxador, al costat de la sala Antoni Garcia, que era un fotògraf que va ser víctima de l'Holocaust i així ho va poder fotografiar. Durant l'esdeveniment s'ha llegit un manifest i s'han encès espelmes en record a totes les víctimes. Hem volgut també que sigui el primer any on es faci aquest acte aquí, a l'antic escorxador, al Museu de la Ciutat, al costat de la sala d'Antoni Garcia, que també fou un dels tortosins que va poder sortir, que ens va, al seu moment, també poder fer amb la seva, com a fotògraf, amb les seues imatges, van poder tindre aquest recull de l'horror que va suposar en aquell moment l'Holocaust i el que va suposar també el fet d'estar als camps de concentració nazi. Per tant, un any més volem, com a Ajuntament de Tortosa, recordar, commemorar les víctimes, però recordar sobretot el que va passar, perquè mai més es torni a produir un fet com el que va succeir, sobretot que les generacions actuals i les futures puguen conèixer els horrors que això va suposar. I moment ara de conèixer altres notícies que ens ha deixat la jornada, però en un format més breu. La Guàrdia Civil de Tarragona ha desarticulat una important organització criminal dedicada al cultiu i comercialització de marihuana. S'han detingut una quinzena de persones i s'ha decomissat un total de 18.695 plantes de cannabis, 2,5 kg de capdells, 25 quilos de marihuana ja envasada i un total de 14.560 euros en metàl·lic. La banda operava a Flix, entre altres municipis catalans, on tenia fins a 5 plantacions. Memorial Democràtic ha instal·lat 8 llambordes Stolperstein més Amposta que se sumen a les 2 que hi ha al mes de juny. Ja se van col·locar el pont penjant en record a Ramon Jornet i Joaquim Tarín. Les noves plaques s'han instaurat amb motiu del Dia Internacional en commemoració en memòria a les víctimes de l'Holocaust. Als carrers de migdia, Santa Bàrbara, Colom, Corsini i el pont penjant en memòria dels deportats ampostins als camps de concentració i extermini nazis. Xavier Faura i els promotors de la plataforma ciutadana Tortosa 6 s'incorporen a la secció local d'Esquerra Tortosa. Entre els nous militants hi ha Josep Rimà, actual regidor al consistori, Pau Galiana, Josep de los Santos, Albert Ferrer i Òscar Grau. L'objectiu d'este moviment és el d'enfortir el partit de cara a les properes eleccions municipals. L'executiva traslladarà en la propera assemblea la candidatura de Faura com a cap de llista per al maig del 2023. Deltebre ha rebut un accèssit en la 17a edició dels Premis Ciutat Sostenible de la Fundació Fòrum Ambiental. El guardó ha reconegut la tasca del consistori per la seva gestió de residus i les campanyes de conscienciació ambiental com Deltebre Recicla que es duen a terme, un servei que l'Ajuntament gestiona directament des de l'any 2018. L'Ajuntament de l'Ampolla ha renovat l'enllumenat del camp de futbol municipal instal·lant una quinzena de projectors amb tecnologia LED, un canvi que permetrà als usuaris estalviar fins a un 65% de l'energia elèctrica que consumia i refermar el seu compromís per cuidar el medi ambient. L'MD de Jesús ajorna la Fira de l'Oli i la Garrofa de les Terres de l'Ebre fins al mes de maig. La població ha decidit ajornar l'esdeveniment per la incidència de la Covid-19 al territori. La tortosina Mireia Guarner, el bater Adam Major i l'atleta de Corbera d'Ebre Marina Freixa competiran amb la selecció catalana d'atletisme al Campionat d'Espanya de cross individual i de federacions. Aquest se celebrarà diumenge a Jaén i nosaltres hem volgut parlar amb Guarner per a saber com ho afronten. Mireia Guarner defensarà els colors de Catalunya al Campionat Estatal de cross individual i de federacions. Per a l'atleta de Vinallop sempre és un honor defensar els colors de Catalunya. A més, una de les seues companyes de la selecció serà Marina Guerrero, companya de club a l'Atlètic Manresa. Em fa molta il·lusió, no? Evidentment, cada cop que represento a Catalunya és una il·lusió màxima, diguem, donar el meu 100%. I bé, el nostre objectiu, arribar l'abans possible a meta per poder puntuar el millor per a la selecció catalana. L'atleta ebrenca arriba a la cita com a campiona de Catalunya.
Bé, poder participar en aquesta competició és una gran recompensa al treball realitzat durant tot aquest hivern i crec que plasma molt bé els entrenaments que hem anat fent i també les competicions fins ara. I després d'este campionat, Mireia Warner donarà per tancada la temporada de cross per centrar-se en altres reptes. I res, a partir d'aquí, això em servirà de base molt bona, molt sòlida per a un estiu de cara a fer un parell de mitges maratons, suposo el campionat d'Espanya Paterna, entre altres, i després ja de cara a la marató d'Hamburg, que preparem per a l'abril. Al mateix campionat d'Espanya de cross, que es correrà a Jaén el diumenge 30, també hi participaran el bateà Adam Major i la Marina Freixa de Corbera d'Ebre. Els dos representaran a Catalunya en categoria sub-23. Amposta prepara la primera edició de la Nit de la Cultura, un esdeveniment que el consistori celebrarà anualment i que pretén reconèixer persones i entitats per la seva implicació en la dinamització cultural de la ciutat. L'Auditori de la Unió Filarmònica en serà l'escenari demà dissabte a partir de les 8 de la tarda i els reconeixements de la gala corresponen als premis de l'any 2021, ja que la primera Nit de la Cultura, prevista per a l'any passat, es va haver d'ajornar per la pandèmia. La voluntat és que aquest esdeveniment es converteixi en un espai de referència per als representants culturals de les Terres de l'Ebre i l'Ajuntament té previst que l'acte tingui una data fixa, al mes de desembre. Reconèixer tota aquesta gent o totes aquestes entitats que en aquest cas premiem, només són quatre, al final és una gala molt, jo diria que molt íntima, per ser també el primer any. Algo que portàvem ja fa temps entre mans de donar una mica, jo crec que posar en valor el que és l'àmbit cultural i també pensàvem que Amposta en moltes és una ciutat que té moltes entitats culturals i de fet també té moltes persones que han treballat per la cultura, pensàvem que havíem de tenir un espai, un lloc en poder premiar o poder guardonar aquestes persones o aquestes entitats. Avui és divendres, així que toca acomiadar-nos amb música. Concretament la del flixanco Xari Maresté, que ha publicat aquest dijous el primer avançament del seu nou disc, Ses Entranyes, que veurà la llum el proper 4 de març. El senzill porta el nom de Ple d'amor i parla del govern de les emocions i del sentit que cobra la vida si s'estima. L'ha gravat als carrers del seu poble i també a la Reserva Natural de Cebes. Amb ell nosaltres els diem adeu fins dilluns, no es perdin. Aquesta nit l'Estret de Magallanes amb Diana Mar i diumenge tornen els castells a Valls a partir de 11:45 del migdia. Que passin un bon cap de setmana. Quan un humà allibera el seu animal ha d'aprendre a estimar-lo sense fer-li mal i sense por. Sense por, sense por, sense por. Vet aquí que el dia mai no arriba tard. Hi ha milions d'estrelles sobre el nostre cap. Tot és el seu lloc. Hola, mantenim el temps molt tranquil cap al sector de les Terres de l'Ebre i així continuarà els dies vinents. Comencem, de fet, amb les imatges del Meteosat. No es veu pràcticament, però sí que ens hem trobat amb alguns núvols prims, alguna boirina ha aparegut a primera hora cap al nord de la Vall de l'Ebre, on l'ambient ha estat fred, amb mínimes per sota dels 5 graus sota zero, i a hores d'ara va pujant la temperatura, però es manté l'ambient fred amb alguns punts de l'interior. A més, si observem el mapa de la pressió en superfície d'aquest cap de setmana amb pluja associada, justament veurem com de pluja no n'esperem. Es mantenen les altes pressions. Així doncs, el que tindrem dissabte de nou a les Terres de l'Ebre és un dia molt tranquil, dominat pel sol ja des de primera hora del dia, però, de nou,
amb alguns punts del nord de la Vall de l'Ebre poden aparèixer aquests estrats baixos, boira, que deixarà mala visibilitat, i justament també aquí serà on trobarem les temperatures més baixes al matí, amb temperatures clarament negatives. En canvi, com més a prop de la costa, temperatures una mica més positives, però igualment es mantindrà l'ambient fred. Hi haurà alhora aquest desguàs de l'aire fred de la boira de Ponent, i això farà que la sensació de fredor sigui força marcada. A la tarda també hi haurà aquest domini del sol, amb temperatures a la costa més agradables, ambient més fresc cap a l'interior, i cap a la resta de sectors, cap al sector de la Matarranya, els ports i el Maestrat, doncs també tindrem aquesta tranquil·litat. Alguna boirina cap al sud de Terol, la resta més sol, hi haurà una mica d'inversió tèrmica, ambient més fred a les cotes més baixes, i per la tarda temperatures que a la costa poden superar els 15 graus, cap a l'interior ambient també més fresc. De cara als dies vinents, doncs pendents d'un front que farà que a principis de la propera setmana es reforci cap a l'Ebre el vent de mestral. Alhora, a partir de dilluns, baixa la temperatura, però en conjunt mantindrem dies amb força sol. És tot des del Meteorològic de Catalunya.